Um, benvinguts, primer de tot. Uh, avui aquesta és la trobada del grup de treball de coneixement i recerca. L'any passat van tenir la primera trobada i aleshores doncs, avui es tractaria doncs, de consolidar una mica més el grup i, i fer una xerrada entre tots a veure què haurien de fer. Aleshores el que farem és, com a programa de la trobada, jo crec que l'acte no s'allargarà més d'una hora o una hora i mitja, ah, hi haurà hi hauria d'haver-hi una presentació de l'acte que ara du representant del col·legi de bibliotecaris, però avui és el dia de les votacions, s'escull la nova junta i per tant doncs, ha estat impossible que hi hagi ningú, en aquest sentit disculpo la Mercè Montada i la resta de la junta sortint. Després hi haurà, a continuació, tot seguit donarem pas a, a l'Ignasi de la Bastida, que ens farà una xerrada sobre l'aposta per l'accés obert a Europa, en tercer lloc, hi haurà un espai de col·laboració amb unes intervencions breus de 5-10 minuts per compartir projectes, coneixements i recursos informatius entre els diferents, grups, diferents membres del grup. Hi ha previstes unes quatre intervencions i, finalment, un torn obert de paraules. Doncs, amb efectes plàctics, també. Us recordo, i crec que la gran majoria de vosaltres ja hi està, però si, no, si algú no hi està apuntat, tenim un canal de comunicació al grup a través del LinkedIn també si algú de vosaltres necessita un certificat d'assistència, el pot demanar enviant-nos un correu a or.iec.cat, d'Observatori eh? de la Recerca, iec.cat. Si ens el demana, després us, us contestarem amb el certificat. I també si algú necessita el wifi, eh? la xarxa és una xarxa que posa XSF i l'usuari és jornades i el password és IEC 2012. Val? IEC 2012, en minúscules. Jornades, és l'usuari i la contrasenya IEC 2012. Doncs si us sembla bé, sense més preàmbuls, dono, dono pas a l'Ignasi La Bastida. Molts de vosaltres ja el coneixereu, és doctor en física per a la Universitat de Barcelona. Doctor? Doctor en física. Cap de la unitat... Va ser fàcil, sí. Jo, jo. Cap de la unitat de recerca de cap de la unitat de recerca del CRAI de la UB on gestiona l'oficina de difusió del coneixement des del 2006 i també està relacionat a lidera el projecte Creative Commons a Catalunya i a Espanya des del 2003. Sense més pràmbuls, tot teu Ignasi. Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies, Llorenç. Sí, jo, jo veig moltes cares conegudes i fins i tot algú els deia, dic, "Per què veniu si us explicarem de sempre?" Però bé, uh, no, espero espero aportar coses noves i espero després poder doncs, parlar, discutir amb vosaltres sobre totes aquestes noves polítiques i com ens van afectant. De fet, jo la sensació que tinc des del gener, que és quan ha entrat en vigor aquest nou, el que era abans el, el programa Marc de Recerca, que ara ja no es diu, ja no els van enumerant, sinó que ara ja directament s'ha dit a l'Horizon 2020, a l'Horizon 2020 aquest, doncs el, el, el que tinc la sensació és que la gent s'ha començat a interessar per l'accés obert. És a dir, els que portem molts anys batallant per l'accés obert, i aquí veig que el Lluís entra per la porta, doncs a, a, a mi m'ha sorprès una mica que de cop i volta la gent comenci a descobrir l'accés obert. De fet, molta gent està preocupada perquè, com veureu a continuació, doncs això sembla ser que va en sèrio, Llavors, des de grups de recerca, des d'universitats, des de centres que estan en altres llocs que no són universitats, fins i tot empreses que doncs, treballen en projectes europeus, ha començat a haver-hi un neguit sobre què farem, no farem, què publicarem, no publicarem, on publicarem, etc. Cosa que trobo interessant i, com a mínim, doncs, fa bullir una mica tot el debat de l'accés obert. Veureu que jo soc un talibà, del tema de l'accés obert, sobretot de la paraula obert, i per tant a mi m'agrada molt diferenciar entre que una cosa sigui oberta i l'altra cosa sigui pública. Per tant, jo aniré repetint tantes vegades com faci falta que una cosa és pública i l'altra cosa és oberta. I veureu una mica la meva diferenciació. Per mi, obert, si una cosa és oberta, open, que diuen els anglesos i posen a tot arreu l'etiqueta open, ha de ser gratuït, és a dir, accessible gratuïtament, però, a més a més, ha de ser reutilitzable. Si no és reutilitzable, jo li poso l'etiqueta de públic. Per tant, doncs, la, la web en la majoria de casos és pública, jo puc entrar i ningú em demana que m'hagi de registrar, ni de, ni de demanar permís, ni res, però en canvi la majoria de casos no és oberta perquè els continguts de la web no poden ser reutilitzables. Ho dic perquè el terme accés obert ha anat perdent una mica la definició original de, que es va fer doncs, a, a Budapest en la famosa declaració de, que es va publicar el 2002, i bueno, ara ja s'utilitza accés obert, barrejant públic i obert. I jo, per aquí, eh, entre línies, veureu que va sortint la diferenciació aquesta que m'agrada fer. Vinga, som-hi. Ai, ai, que m'he molt ràpid, jo, aquí. A veure, això, això, dalt, això dalt de l'accés obert d'aquesta política europea actual no és una cosa nova. De fet, des de l'agost del 2008 hi havia un pilot d'accés obert. Hi havia ja una política d'accés obert a la, Europea, a la Comissió Europea pel que fa a que anomenàvem el setè programa Marc. El problema és que com que estava restringit a una, una sèrie d'àrees, doncs molta de la gent que demanava projectes europeus no, no se sentia al·ludida sobre aquest projecte. A qualsevol projecte d'aquests pilot a la, a la comissió sempre diuen que aquests són els que vau de complir, però qui vulgui també s'hi pot afegir. És a dir, hi ha una certa voluntarietat pels que no estan afectats per aquest projecte. En el projecte pilot afectaven doncs, aquestes, energia, aquestes àrees que us he posat aquí, energia, medi ambient, salut, etc. I el que et demanaven és que dipositessis en un repositori, no deia si temàtic, si institucional, si centralitzat, a qualsevol repositori, els articles que, anessin, que haguessin estat publicats en una revista amb revisió. Aquí ja s'insistia que el que volien era l'article revisat, és a dir, no l'article que vas enviar quan et va fer il·lusió, doncs ja digui això ho vaig a publicar, sinó el que ja ha passat el procés de revisió, el peer review que diuen en la política aquesta. I es demanava una mica que es fes el màxim esforç per oferir aquest article en accés obert. En accés obert, repeteixo, en accés públic, durant en un període que no fos superior a 6 o 12 mesos des de la data de publicació. D'acord? Això seria una mica polítiques com la de, de, la, de la Universitat de Lieja, de dir, bueno, qualsevol cosa que publiquis, posa-la en un repositori i després, si podem, ja l'obrirem en aquest període que dèiem. El que també contemplava el, el pilot del setè programa Marc era que es pagaven, això que he posat aquí, l'APC, els càrrecs de processament d'articles, l'article processing charge, el que costa a vegades publicar en accés obert. Quan tu publiques en accés obert per la via que anomenen la via daurada, és a dir, en una revista de veritat d'accés obert, doncs en alguns casos et fan pagar. O si publiques en revistes tancades, revistes tradicionals, també pot haver-hi que hi hagi l'opció de que si pagues el teu article queda en obert. Doncs bé, això té un cost, a vegades són 3.000 dòlars, a vegades poden arribar a ser fins a 5.000 dòlars, a vegades són 600 o són 400 euros, però bé, aquest cost ja en el setè programa Marc es marcava com un cost elegible del projecte. Podies dir, mira, m'he gastat aquests diners a publicar amb accés obert seguint aquesta política. Un dels problemes que tenia el pilot aquest és que la majoria d'oficines de projectes d'europeus no incluïen el que anomenaven la clàusula especial 39. Penseu que tot això és molt burocràtic i llavors quan tu fas un projecte europeu i et fan omplir tota la paperassa doncs havia d'incorporar-se a aquesta clàusula 39 si no els beneficiaris de l'ajut no se sentien al·ludits. En alguns projectes que quedarien afectats pel pilot no es va incloure la clàusula 39 amb la qual cosa doncs ni els autors ni els investigadors, ningú pensava que tinguessin aquesta obligatorietat. Després veureu una mica els números de com ha anat el tema i veureu que per això ha passat. Aquí, bàsicament, a la clàusula 39, és doncs, a la clàusula que tu acceptes el, els diners que et donen per fer el projecte, és on caldria incloure la, el requeriment aquest, el mandat de posar una còpia del, dels articles en un repositori. Llavors, aquí deien, a posar-ho immediatament si sí, la publicació era d'accés obert i, per tant, si és una publicació d'accés obert ja hi ha directament com que està en accés obert i normalment fan servir unes llicències d'aquestes obertes, doncs automàticament qualsevol pot copiar aquell article i posar-lo en qualsevol repositori, sempre mantenint doncs, l'autoria, mantenint la integritat, etc. I després hi havia l'opció de posar els mesos a tants mesos després de la publicació, on s'aconsellava, això que us deia abans, als 6 o 12 mesos. La, la diferència entre 6 i 12 ve eh, depenent de l'àrea. Les àrees de Ciències Socials i Humanitats se'ls allarga el període a 12 mesos i les altres àrees, Ciències Experimentals, Medicina, Enginyeria, estarien als 6 mesos després de la publicació. Bé, durant tot aquest període, des de l'agost del 2008 fins ara, doncs, hem anat veient una evolució en el que serien les polítiques d'accés obert i que ha anat sortint com a infraestructura d'accés obert. Potser el projecte més important que ha aparegut durant aquest període, aquests cinc anys i, i mig, quasi sis anys, ha estat el projecte Open Air, Open Air, que és la infraestructura per excel·lència d'accés obert a Europa. El projecte Open Air el que és bàsicament és un recol·lector de repositoris, un recol·lector de les dades, de les metadades que tenim en els diferents repositoris. A, a petita escala el que tindríem aquí seria el recercat a, del CSUC, on el que fa és recol·lectar els diferents repositoris catalans, doncs OpenER el que fa una mica és heredar un, un altre projecte, que era el projecte Driver, que el que pretenia era ser l'aglutinador de tots els repositoris de recerca europeu. El projecte Open Air va néixer el 2009, tenia una durada de tres anys, i després, el 2011, una mica amb sola pança, es va crear el projecte Open Air Plus, que incluïa no només publicacions, sinó la possibilitat també de dipositar dades. El projecte Open Air Plus està encara vigent i hi ha una proposta de cara al 2020 de continuar el, els projectes OpenAIR i establir fins i tot un consorci uh, OpenAIR a nivell europeu. El, el projecte OpenAIR el que feia era una mica doncs, que demanava a les diferents institucions, diferents universitats, centres de recerca, que ens seguíssim una, uns, unes metadades estàndards i seguint aquesta estandardització, ells recollirien el que nosaltres anàvem com a institució, per exemple, a la universitat, als centres de recerca, anàvem posant en compliment d'aquesta política del setè programa Marc. El resultat és que de tots els projectes que hi ha hagut en aquest setè programa Marc, ells han detectat uns 73.000 articles, 73.000 publicacions, de les quals més de la meitat estan actualment en accés obert. Aquests quasi 37.000 articles que hi ha aquí, n'hi ha 1.675 que estan en accés restringit i 124 que estan embargades. Embargades què vol dir? Doncs vol dir que tenim, tenim els articles allà, tenim les metadades, però no podem accedir a la versió definitiva doncs, perquè hi ha un període com de carència marcat o bé pels 6 o 12 mesos que diu aquí la política, però que de fet ve marcat per les polítiques de les revistes les revistes en la majoria de casos permeten algun tipus de, de dipòsit en els repositoris però marquen unes polítiques d'embargament que doncs, per exemple Springer et diu que no pots publicar fins al cap de 12 mesos en un repositori o per exemple el grup Nature et, et, et escursa aquest període a sis, a sis mesos. Per altra banda, doncs, Wiley, per exemple, en Ciències Socials i Humanitats, allarga el període fins a 24 mesos. I així podríem anar veient la, les diferències. Ah, del que també vam veure és que de tots aquests projectes, amb la clàusula aquesta famosa 39, només hi ha 9.600 publicacions, dels les quals 5.000 es troben en accés obert. A la pàgina d'Open Air hi ha unes quantes gràfiques que us podeu, podeu consultar, podeu anar consultant també per temàtiques, etc. I us he fet aquí el, el resum dels dos, de les dues xifres. Aquesta seria el resum de tots els projectes de, en els, en el, sota el marc aquest de l'FP7, on veieu aquí que el 50% estarien en accés obert i el 47% doncs, estan tancats, no hi haurà cap mena de d'accés pel, que, pel que sembla, no estan, possiblement no estan ni als repositoris, i després tenim les restringits i els embargats. I pel que fa als que tenen la clàusula, doncs veieu que l'accés obert creix una miqueta més, Clar, al tenir la clàusula potser n'ets més conscient de que has de fer el, el, dipòsit en un repositori, però bueno, veieu que també els restringits estan a un, a un quasi un 4% i els embargats potser una miqueta més. La sensació és que aquí, si tens la clàusula aquesta, doncs possiblement has estat més curós amb el que fa doncs, el dipòsit en un repositori. Bé, tot això canvia una mica a l'horitzó 2020. A l'horitzó 2020 la comissió ja abans de publicar, la, de posar-se en marxa a l'horitzó 2020 va fer una sèrie de comunicacions on va dir que a partir de, del, del 2014 des del període que anirà del 2014 fins al 2020 la filosofia seria l'accés obert. L'accés obert en el sentit més ampli de la paraula, és a dir que tots els resultats que sortissin de la recerca finançada dins d'aquest programa Marc doncs haurien de difondre's de manera oberta. De fet, aquí ja tornem a veure que oberta en el sentit públic i en el sentit obert. I quan volíem posar-ho com a, a com generalitzat, com una acció generalitzada, van anar més enllà del que són les publicacions. La gran novetat de l'Horitzó 2020 és que comença la difusió de les dades de recerca. És el que plantegen aquí és, bueno, tu fas una recerca, tu obtens uns resultats i el que hauries de tenir com a investigador, com a grup de recerca, és un pla de difusió. De dir, molt bé, jo faré una recerca, obtindré uns resultats, com difondré aquests resultats? I si a més a més treballes amb dades, hauries de tenir el que posa a sota un pla de gestió de dades què farem amb les dades que utilitzem, que observem o que generem. En principi, el primer que s'ha de fer a l'hora de demanar un projecte és decidir doncs, què faràs amb tot això, com difondràs tots aquests resultats. Llavors, aquí hi ha t'ofereixen dues, dues possibilitats. Una és, bueno, si estàs fent un, una recerca, doncs, per exemple, amb això que us deia abans, un dia parlant amb una empresa, doncs, ells fan una recerca que demanaran finançament a la comissió, però que anirà cap a la via de la patent, que anirà cap a la via d'una explotació comercial. Per tant, ells ja opten per la part inferior. No aniran a publicar articles, perquè si publiques i després intentes patentar ja va contra el sistema, la qüestió va al revés. Per tant, ells ja directament, quan demanen el projecte, diuen que bueno, aquí hi haurà unes patents, hi haurà unes, una explotació comercial, per tant, apostarem per la part inferior. En molts casos, en la majoria de projectes, no s'aposta per aquí, sinó que s'aposta més per la difusió a partir de les publicacions, publicar una revista, publicar una monografia, etcètera. Llavors, aquí és quan hauríem d'anar per la part superior. La part superior ens diu, ja ens fa la separació, de dir, bueno, quan tu vulguis compartir, quan tu vulguis difondre aquests resultats, si són publicacions, hauries d'optar per un o altre model de l'accés obert. Les dues rutes, les dues vies, les dues estratègies que ja es van plantejar fa més de 10 anys. L'estratègia de publicar en una revista purament d'accés obert, la via aquesta daurada, és a dir, revistes que l'accés és gratuït, ningú ha de, ha, ha de pagar ni, ni demanar permís per llegir i que a més a més porten una llicència que permet aquesta reutilització. En molts casos doncs, seria una llicència de Creative Commons que permet tota la reutilització i que l'únic que requereix és el reconeixement. Per exemple, doncs, la que fan servir Plos o la que fa servir Biomet, etc. I l'altra opció seria la via verda, la via de l'autoarxiu, la via dels repositoris. Bé, publica on vulguis, però tingues en compte que hauràs d'acabar posant en el repositori una còpia de l'article revisat. I després doncs, apareix aquesta nova, nova acció de dir dipositar les dades de la recerca. Les dades de la recerca, que també aquí ofereixen dues opcions. Una, restringir l'accés, dipositar-les en algun lloc bàsicament per preservació, possiblement també pots tenir un embargament de que l'accés a aquestes dades o optar ja directament a dipositar-les i oferir una àmplia reutilització. Dir, mira, aquí tinc les meves dades, he fet aquest projecte, aquí estan, i si tu vols agafar-les i creuar-les amb altres dades perquè doncs, creus que pot ser interessant el que tu arribis a trobar, doncs l'únic que hauràs de fer és citar-nos i dir que això ve del projecte X, dels investigadors X, etcètera. etcètera. Per tant, pel que va a les publicacions, el que es proposa aquí és estendre-ho a tots els àmbits. És a dir, amb l'horitzó 2020, a partir d'ara, quan demanis un projecte, de fet, des del gener aquestes primeres convocatòries que han anat sortint, els resultats d'aquesta recerca finançada amb diners europeus, quan tu els publiquis, estaràs obligat, sigui l'àrea que sigui, a publicar-lo en un repositori. De fet, aquí el que et diuen és que el beneficiari de l'ajut ha de garantir l'accés obert, jo diria l'accés públic, a, dels resultats mitjançant dues vies. El que us deia, la publicació en revistes d'accés obert o en revistes d'accés restringit que ofereixen la possibilitat que l'accés del la teu article quedi obert, pràcticament la gran majoria d'editorials de, i en la gran majoria de revistes actualment es permet aquesta opció, és el que diuen doncs, Springer, l'Open Choice, el, el, el Wiley, l'Open Access Wiley, quasi totes les editorials tenen aquesta opció, on jo pago al voltant d'uns 3.000 dòlars o 2.200 euros, pago aquesta quantitat i el meu article queda obert. Llavors, pot ser en moltes vegades, ara, quan accediu a les revistes, veureu que hi ha, hi ha, hi ha articles que estan doncs, tancats, que si no estàs subscrit no hi accedeixes, i de cop hi ha articles que estan marcats com a open access i quan cliques allò s'obre automàticament. Aquests articles són doncs, que algú darrere ha pagat uns diners. Uh, us convido a veure, o busqueu per Google, busqueu el, els resultats de que, del que ha pagat Welcome Trust, que és una gran agència de finançament, sobretot de recerca biomèdica al Regne Unit, ha fet públic tots els diners que s'ha gastat publicant en accés obert. I veureu que en la gran majoria de diners han anat a parar a Elsevier, a Wiley, a Springer, és a dir, s'han pagat aquests models, el model híbrid. Està publicat, ho van publicar fa poc, i al cap d'uns mesos ho va publicar Cambridge, on Cambridge, la universitat, també ha acabat pagant a a les revistes híbrides. La revista híbrida, el, que, el model híbrid aquest, el que fa és que no hagis d'esperar cap mena de període d'embargament, perquè automàticament jo quan pago aquell article el puc posar al repositori o el que sigui. I l'altra opció doncs, és la que dèiem, l'autoarxivament. Es pot autoarxivar el manuscrit, un cop ja ha estat corregit, en versió publicada o en versió de l'autor, i el que dèiem, el període es manté, el període de 6 o 12 mesos després de la publicació en la revista. El que és important és això. Si ets de Ciències Socials i Humanitats tens fins a 12 mesos, si ets de Ciències Experimentals, Medicina, Salut, eh, Tecnologia, etc., estaries amb els, 12, amb, els 12, amb els 6 mesos. El que et demanen per penjar en un repositori és que ho facis amb dos passos. És a dir, el que es demana és que un cop publicat, i si pot ser abans, hi ha moltes revistes que ho permeten, que abans que acabi, que quan ja estigui allò en premsa, quan ja estigui a punt, ja hi ha les versions abans de, de la publicació, de la inclusió en un número estàndard de la revista, ja posis això en el repositori. Que el dipositis, però, si fa falta, que el tanquis, però que ja hi sigui que ja les metadades d'aquell article estiguin allà indicant doncs, que ve del projecte aquest, que l'autor és aquest, etcètera, etcètera. I després, que és el següent pas, és obrir-lo al públic, fer que la gent hi tingui accés. I aquí és on la màquina, d'alguna manera, tu la pots ja programar perquè si dius, mira, això va ser publicat el dia tal, doncs fes-me el càlcul que al cap de 6 o 12 mesos això s'obri. I el que és important és que també es fa s'esmenta que el, el que és important és que encara que publiquis en una revista d'accés obert també posis en el repositori aquest article és a dir, la via d'aurada que seria bueno, jo ja he complert i ja he publicat en l'accés en, en una revista, aquí el que et diuen és que a més a més reforcis la via verda és a dir, que agafis l'article i el posis també en el repositori, així o sigui, en el repositori apareixeria tot, publicat en un model amb l'altre, tot allà i eh, el que fa per respecte als drets, el que et demanen també és que es recomana que allà on sigui possible no cedeixin tots els drets a les editorials, amb aquests copyright transfer doncs s'intenti a aconseguir que l'autor mantingui els drets, que el copyright sigui de l'autor. Això a vegades no és possible, però ells ho recomanen. Si és possible negociar-ho, doncs que es negociï. I si fos possible utilitzar les llicències, fantàstic. És a dir, que quan penges en el repositori puguis també oferir la possibilitat de la reutilització. En la majoria de casos això no és possible, ja ho sabem, perquè les grans editorials diuen no, no, el copyright és meu i aquí no em vinguis amb història, es posa tots els drets reservats i ja està. Prefereixo que diguem això que no fem com fan altres repositoris que de cop i volta diuen mira, tot Creative Commons i ja està, i li enxufen un Creative Commons a coses que no li pots posar perquè tu no ets el titular dels drets, el titular dels drets és qui sigui, l'editorial, la societat científica, etc etc. Aquí també han posat una clàusula 29.2, jo l'he inclòs aquí perquè després li donaré la presentació al Llorenç, que us la doni a tots i així també sapigueu on està. Això és el que ens hauríem de preocupar, doncs, que tots els projectes europeus que arribessin a la nostra institució estigués clara aquesta clàusula 29.2 de fet surt per defecte, ara ja no hi ha l'opció de posar una o no posar-la sinó que aquí hauria de sortir sempre i aquesta clàusula és una mica on s'especifica doncs, quin és aquest requeriment del, de l'accés obert i després el que et demanen també és que les metadades incloguis doncs, la, la part de Unió Europea, horitzó 2020 si és un projecte de l'Euratom a l'Euratom el... el el número del projecte de l'ajut, això ja, per exemple, Open Air, doncs ja està estandarditzant tota aquesta metadada, però bé, s'ha de posar, la data de publicació, el període d'embargament i un identificador persistent. Això que ja estem fent, els handles, els dois, tot això, doncs, mantenir-ho, t'ho demanen el, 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 que segueixis aquests estàndards. Pel que fa a les dades de recerca, aquesta novetat que apareix en el 2020, el que ens fa és de nou iniciar un pilot. És a dir, això no afecta a tothom. Tot i que, com us deia abans, és voluntari per totes aquelles àrees que no estan en aquesta llista. És a dir, si vosaltres teniu un investigador que està en altre, que demana un altre, un altre, un altre projecte d'una altra àrea o d'un altre col d'aquests i diu que vol compartir les seves dades, doncs encantats de la vida, no hi ha cap problema però no està obligat. En canvi, aquests d'aquí sí que estan obligats. Totes aquestes convocatòries estaran obligades a compartir les dades. Però hi ha moltes portes d'escapatòria. És a dir, ja el pilot preveu excepcions. Excepcions de quin tipus? Doncs bé, el primer, si tu les dades que estàs generant en un projecte penses que poden ser explotades comercialment o industrialment, tu ja quan demanes el projecte, tot i que estàs en aquestes àrees, en aquestes set àrees de que estan a dins del projecte del pilot, tu dius, home, és que les dades després farem una explotació comercial, doncs ja pots demanar una escapatòria. Una altra escapatòria és el tema de confidencialitat. Si estàs en un projecte on hi ha unes dades doncs, personals o, o dades de seguretat, depèn del tipus de projecte que fas, doncs també pots dir Ep, que jo vull sortir-me del pilot perquè tinc aquesta incompatibilitat. Uh, després, per exemple, pots, hi, ha una hi ha una de les excuses que diu que és poso en perill el principal objectiu del projecte. Doncs si ho raones bé, també pots dir es que l'objectiu del projecte sigui el que sigui i, per tant, una altra escapatòria. Uh, la, la més òbvia és no farem servir dades i per tant si no fem servir dades no us les oferirem i ja està, ja tens l'escapatòria fantàstica i després l'última excepció que et diu és mira, si hi ha una raó legítima també et pots escapar per tant, de fet està oberta la porta per escapar-te del pilot ràpidament aquí és depenent de l'hàbil que ets i que quan facis la, la proposta doncs el, els la comissió que t'avaluï el projecte doncs digui, bueno, sí, té raó, no cal que estigui dins del pilot. El que demanen de les dades també és molt genèric, és a dir, no hi ha una definició clara de quin tipus de dades volen. Volen les dades en brut? Volen les dades treballades? Quins formats volen? No, ells diuen que volen les dades i les metadades associades que siguin necessàries per validar els resultats publicats. De fet, la, la idea bàsica de tot, el, de tot el pilot és si tu publiques alguna cosa, segur que aquella publicació està sustentada en algunes dades. Doncs el que volen és que aquestes dades amb les que tu sustentes aquella publicació també siguin publicades. Per això és el primer punt que diuen, bueno, això és el que és necessari, perquè algú que llegeixi aquell article i vulgui reproduir potser doncs, els resultats tingui també les dades per poder-los reproduir. I l'altre és això més genèric, de dir altres dades i metadades associades que estiguin especificades en el pla de gestió de dades. És a dir, qualsevol dada que tu li vulguis posar en el teu pla de gestió. El pla de gestió de dades és el primer lliurament que s'ha de fer en un projecte d'aquest tipus. És a dir, el projecte europeu normalment doncs, té unes fites que es d'anar assolint al llarg del període de, de recerca i et demà, dius normalment, doncs mira, aquests seran els lliuraments que faré, un informe, uns, unes conclusions, el que sigui. Doncs bé, aquí et diuen que en els primers sis mesos has de tenir enllestit el pla de gestió de dades, que és un pla de gestió de dades que pot ser dinàmic, és a dir, tu pots dir, mira, les dades que farem serem aquestes, les dades que utilitzarem seran aquestes, però potser al llarg que vas de la recerca doncs pots dir, mira, jo havia proposat això però no hem obtingut aquestes dades o hem agafat unes altres dades i per tant doncs, gestionarem també aquestes altres dades, etc. També, com en el cas de les publicacions, et demanen un mandat en dos passos, és a dir, primer posa-ho en un repositori, si fa falta tanca-ho i després obre-ho. Per què tancar-ho? Doncs potser perquè demanes a la pla de gestió de dades, dius, mira, durant el primer any que obtingui aquestes dades, em reservo l'ús de les dades perquè voldré publicar uns determinats articles. Potser si publico des del primer dia les dades, perdré l'exclusivitat sobre l'utilització d'aquelles dades. I per tant, doncs, si això ho expliques en el, en el pla de gestió, no hi hauria cap problema. També el que et demanen és que un cop posis les dades en obert, obris les teves dades, facilitis la reutilització, que utilitzis llicències, en aquest cas parlen de la, de la CC BY, però també de la CC0, és a dir, aquella, aquella llicència que es va crear específicament per bases de dades, doncs, que facilitis que qualsevol agafi les dades, les reutilitzi, les creui amb altres dades, etc. I una altra cosa important és que els costos de la implementació del pilot també són uns costos que pots reclamar, pots demanar el reemborsament. Són costos elegibles. És a dir, mira, jo faré aquest pla de gestió de dades, necessitaré aquesta persona perquè em gestioni les dades o necessitaré aquesta infraestructura per col·locar les dades i això es pot demanar com un cost de, del projecte de recerca. Per tant, el que s'intenta és una mica anar explorant quines necessitats aniran sorgint a l'hora de difondre aquestes dades en obert. Com a pistes per pla de gestió de dades, el que et diuen és que tu et plantegis doncs, primer quines dades recolliràs o quines dades generaràs, quins estàndards faràs servir, doncs mira, jo faig servir normalment aquest tipus de dades, amb aquests estàndards, doncs indicar-ho. Uh, la difusió que em faràs, això que us deia, doncs en quin període faràs tu la difusió, si faràs uns, el que s'anomena les finestres, una mica d'explotació de les dades, és a dir, mira, el primer any les dades en brut me les quedaré jo, al cap d'un any oferir les dades en brut, al cap de dos anys unes dades tractades, etc. Si es podran reutilitzar, quin, quin grau de reutilització, de reutilització tindran. I després la gran, la, gran, la gran pregunta que es fa sempre a tothom que fa servir repositoris és com es conservaran i es preservaran i plantejar una mica doncs, algun pla de preservació i conservació. Que no quedin les dades guardades, com a vegades alguns investigadors t'expliquen, en algun PC o en algun portàtil del becari i després desapareixen i ja ningú més sap on són aquelles dades. Aquí també hi ha la clàusula 29.3 i aquesta clàusula sí que és opcional, és a dir, aquí ja posen que aquesta clàusula només s'haurà de posar en aquells projectes que efectivament quedin afectats pel pilot i en aquells projectes que voluntàriament el grup de recerca vulgui incloure dins del pilot. D'acord? Per tant, a la majoria de projectes, doncs aquesta clàusula no hi serà. fet, al principi de la clàusula ja posen clàusula opcional. I aquí el mateix et diuen, doncs això que us comentava, no? les, les opcions que poden que has d'anar posant a l'hora de difondre i, i dipositar les dades. I bé, això és el que jo us volia explicar ara. Qualsevol pregunta, dubte, doncs aquí estic. Moltes gràcies. no sé què és, ens estem referint per exemple que podem enviar-los o penjar o en el repositori un Excel o una enquesta escanejada en PDF perquè això de reutilitzable té més aviat poquet Això és el que en principi quan tu vegis el pla de gestió hauries de dir quins formats utilitzaries i llavors ells t'haurien d'aconsellar que utilitzessis uns formats estandarditzats és a dir Aquí no et diuen, no et marquen que, per exemple, un full de càlcul hagi d'estar en CCB. Tu li pots dir, mira, faré servir un Excel i ja està. Clar, el meu consell és, home, fer servir estàndards oberts, fer servir... Llavors, en principi, jo encara no he vist cap projecte ni he vist cap resposta de la comissió donant pautes sobre el tema. Per tant, haurem de veure com reacciona la comissió si algú li diu, doncs, escolta, t'enviaré un Excel i ja està. En principi, s'hauria d'aconsellar una sèrie de, de formats es pot anar doncs, a tots aquests projectes, sobretot de l'administració pública que fan, que fan els portals de dades obertes, on allà hi ha una explicació de, dels formats que es fan servir. Nosaltres ara, per exemple, a la universitat hem començat a fer un petit projecte de dades de del CRAI i hem decidit que tot ho posarem en CCB. Llavors, teníem Excels, teníem HTML, teníem PDFs i ho estem tot transformant en aquest format dels valors separats per coma. Vale. I l'altra pregunta que et volia fer, que aquesta potser és una mica més política. Quan deies el tema de, de que s'aconsellava als autors que no fessin el copyright, el transfer cap a les editorials i tal, és a a veure, que això se'n recomani als autors em sembla genial, però el, la comissió, per dir-ho d'alguna manera, està en tracte amb les editorials per dir, escolteu, sigueu una mica amables amb aquestes coses? És a dir, estan fent la pinça clar, o clar. Estan només dirigint se als autors ja i t'espavilen? La comissió intenta ser neutral, és a dir, la comissió sempre diu que fan aquestes trobades dels diferents stakeholders, és a dir, els diferents grups d'interès i de tant en tant fan trobades on reuneixen gent i cadascú exposa els seus interessos. Aquí hi ha un tema que encara ningú ha demanat i és un tema complicat, que és què passa quan jo signo un copyright transfer, per exemple amb Springer, que em demana 12 anys, ai, 12 anys, no ens demanen tant, 12 mesos, 12 mesos d'embargament, i aquí la comissió me està demanant 6. Aquí, aquí no faig cas a Springer o no faig cas a, a la comissió. Parlant, no amb Springer, sinó amb un altre editorial, clar, jo li deia, mira, de fet, a, a, la, a les pàgines de la comissió hi ha una carteta on tu, quan envies el copyright transfer, pots dir, escolti, que jo estic a qui aquesta política i per tant li demano que en lloc de 12 posi'm en 6 l'editorial amb la qual vaig parlar un dia em va dir no, mira, nosaltres tenim claríssim la solució paga paga l'open access, paga l'open choice aquest i ja està si em pagues 3.000 dòlars o els 2.200 aquests euros que us deia ja compliràs amb la comissió i compliràs amb nosaltres i clar, dius, home, però això no és l'esperit de, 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 de la política aquesta Llavors, jo t'he de dir que la setmana passada que estava a Brussel·les parlant amb gent de la comissió els vaig dir, això us ho he de plantejar seriosament. Perquè si no, tots aquests diners que preveieu, que pagareu per accés obert, fareu com els de Volcom el Trust. I s'aniran tots els diners cap als mateixos. Estaran encantats. Clar que et posaran 12 i te'n posaran 18 i et posaran 24 mesos perquè aconsellaran a la gent a que paguin i de bona fe estic convençut que molta gent pagarà. Llavors, la meva la meva recomanació és, escolta, posem-ho en repositori, posem el que diu el copyright transfer, perquè no caldrà ara fer l'exèrcit de màrtirs del copyright, no cal que fem això i diem a la comissió MIDI, "Jo voldria posar un 6, però aquí estan 12, no puc fer més." Batalli vostè amb a, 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 a aquest gran grup editorial em comentava que una cosa és la política europea i l'altra cosa és la política britànica. I el Regne Unit, com que tenen tot l'informe fins i tenen una política molt més forta cap a la via daurada, estan fent coses diferents i estan una mica experimentant. Veurem com van els experiments i com ens afectarà la resta d'Europa. Gràcies. Hi havia una pregunta allà, allà darrere. Una pregunta allà darrere. Hola, eh, sóc Marta de, de l'IDIBABS, del Centre de Recerca Biomèdica. Et dic, Ignasi, eh, et vaig escoltar en streaming al febrer, que també parla, bueno, estàs fent un tour aquest any entre lac 2020 i Accés obert. Llavors, eh, tinc alguna pregunta concreta a l'IDIBABS i imagino que els altres centres de recerca no tenim ni tindrem eh, biblioteca, ni repositori, ni res de tot això. Llavors, estem pensant com ho hem de fer. Caral Lluís, ràpidament

Val. Uh, ah, sí, no em referia a institucional entès com, com IDIBAPS, però conec l'existència de, del recercat. No, el... Gràcies. El, el tema és que el febrer sí que et vaig sentir quan comentaves, o sigui, una mica la recomanació des de la UB, imagino que va evolucionant a mesura que van passant coses aquest any i s'apropa més l'AC2020, perquè en realitat ara en no, no, no és, encara no està passant, perquè fins que no publiquin i encara s'ha d'activar, vull dir que, que passarà un temps, per això tenim aquest marge. Llavors sí que em va semblar entendre que, que recomanaves una mica, no una crida a la calma, però sí dir eh, publiqueu on considereu amb criteris de recerca, seguiu fent-ho així, eh? que no hi hagi aquella obsessió pel factor impacte o ara què farem perquè si ho he de fer amb accés obert no té prou impacte, després m'avalueu i bueno, tot el bucle aquest que és, que és un gran problema, bueno, es, es discuteix molt sobre això. I llavors, llavors publiqueu allà on ho seguíeu fent amb els criteris que més o menys apliqueu i feu-ho reposar, reposeu-ho en algun repositori perquè si és d'accés obert al journal no hi ha problema, ja estarà obert i si no ho és, el, el repositori, sigui recercat grec en el vostre cas, cas i a més, ja ho farem naltros, ja ho, ja ho activarem perquè es desembargui quan això i em va semblar que el model híbrid no t'agradava massa o no, el, no feies una crida a no, no fer-lo servir massa, aquests pluses. De... Segueixen així, és que ara avui no... Jo, jo crec que amb el que l'he explicat abans al Marcos ha quedat clar. Jo sóc un poc amant del model híbrid, al contrari. Val. Vull dir, jo crec que és una, actualment és una despesa econòmica que nosaltres des de la universitat, que tenim uns fons per publicar en accés obert, no estan inclòs el model híbrid. I no només nosaltres, la, la majoria d'universitats que financen publicacions en accés obert excloem el model híbrid. Va, perquè sí. considerem que és una mica com pagar dues vegades. Bueno, és... Perquè no, nosaltres no hem de pagar ja les subscripcions o les als investigadors perquè segueixen volent veure tota la revista, no només els quatre articles que queden en accés obert. Ui. I per tant, eh, pagarem per això i pagarem per l'altre. O sigui, el gran problema entre el model tradicional i el model de l'accés obert és la transició que és el que diu l'informe aquest Finch que va sortir fa un parell d'anys a Gran Bretanya. Que esclar, diu, haurem de gastar molts diners en el període de transició. Per què? Perquè haurem de mantenir unes subscripcions i haurem de pagar en molts casos per publicar. I per tant, ni puc cancel·lar totes les subscripcions ni puc anar per l'altre costat perquè encara no hi ha prou varietat i per tant, ara és el moment potser més complicat. Per tant, jo, home, la veritat, no apostaria pel model híbrid, posaria sobre la taula la comissió de dir escolti, vostè m'està demanant sis mesos i aquí me'n demanen dotze. Busquem una solució. La llei de la ciència parla de dotze mesos. El, el, la llei americana dels instituts de salut nord-americà també parla de dotze mesos. No sé si dotze mesos és la, una xifra adequada, però... Però és no que sé. No, i no sé qui em va dir l'altre dia, diu, ja, però els que estan pa, apostant o oh, que apostaran per l'híbrid i aquest plus, que sembla que l'H2020 també torna aquests diners, però això no em va... Com, no, com, Els pluses aquests per per pagar a les editorials perquè te l'obrin, aquest híbrid, eh, que semblava que això ho podies justificar després i tornar els diners. No, no, es pot diners. justificar, ja us ho he dit. O sigui, sí. la comissió t'ho accepta. Igual com Tras ho accepta i tothom ho accepta. Però, però bueno, jo crec, com a, ara com a ciutadà, com a ciutadà crec que és un, una despesa que no s'hauria de, de contemplar. No. Ah, vull I... dir, jo crec que aquests diners no haurien d'anar a parar a les editorials d'aquesta manera. Si és tot obert, llavors parlem-ne. O sigui, si anem cap al model de totes les revistes obertes, llavors els diners que podem gastar en subscripció els posem a l'altre costat i llavors en parlem. Però posar-lo als dos costats no té sentit. Va. I, de ser un... I això sí que és de base i, i no... no dic, hi ha algun moment en el que em perdo amb el tema del repositori, si el que fa el repositori és, o sigui, os, jo poso la publicació, és accés obert, no, no problem. Tant si el poso a reposar com si no. Ja està obert, està online, jo entro a Plos One i pum, clico des de casa, des de l'IDIVAPS de mm. i el veig. Mm. Um, si el poso a reposar, Valtros el que feu s'entén que és que estan tancats i sí. que poseu els 6 o els 12 mesos sí. farem que estigui obert. Això vol dir que si entro a la web de l'OUB, CRAI o tal, i o a la secció on hi ha les públiques, sí. aniré clicant durant 6 o 12 mesos i no ho podré veure i aquella públic quan d'allò, pum, de sobte el PDF se'm descarregarà. Però dic jo, això també estarà passant al journal, no? Perquè si desembarga, llavors no, el que no entenc... No, no, jo per exemple ara me'n vaig al journal d'aquests no sé, grans, me'n vaig a un journal i si no estic subscrit, encara que hagin passat dos anys, Allà no tinc accés. Però si diu que desembarga és que ha de ser obert. No, el, el desembarguem no nosaltres en el repositori. Però a, a ells no estan no. obligats a obrir-lo? No, no, no. Hi ha alguns que ho fan però no, no, no estan gens obligats. Llavors ells el que mantenen és que en molts casos ells mantenen la versió definitiva, la publicada, amb tota el, el, la maqueta de la revista i tu en molts casos en el repositori l'únic que pots oferir és la versió, la darrera versió de l'autor que no té la maquetació final. El contingut és el mateix, però la presentació és diferent. I en el moment que desembargues sí que ja podem... No, no, el moment que desembargues, tu desembargues el postprint aquest. O sigui, no estàs desembargant el publicat, el publicat segueix només accessible a la gent que pot pagar la subscripció o pot pagar en aquell moment el cost d'accedir a aquell article. O sigui, que l'única manera d'accedir a la final, a la versió finalíssima... No, depèn de la revista, eh? per exemple, si ara jo vinc de la física, no? doncs la gran majoria de revistes de física, el primer dia que has publicat, tu ja pots posar el PDF igual en un repositori, no tenen cap problema. Però si ens anem, per exemple, al món de la química o de la farmàcia, pff, hi, ha, hi ha, per exemple, el, els de Wiley i Alemanys, que els dic jo, que és l'Associació de Química Europea, allà et diuen que n'hi ha en broma, que l'únic que pots posar és el preprint en, un, en una intranet i para de comptar ara s'ho estan repensant. Però, per defecte, si tu mires els copyright transfers dels alemanys de Wiley, res, no pots posar-lo ni al repositori. Llavors, Bé. dius, bueno, com ens ho farem, això? Haurem de justificar la, la comissió i dir, mira, jo no ho puc fer perquè... I clar, són revistes que, per exemple, doncs nosaltres, els investigadors de química, doncs et, et diuen que hi publiquen normalment. Per tant, això ho hem d'anar a canviar. Wiley fins fa poc no deixava publicar els repositoris el postprint et deien que havies de fer un acord amb ells i tal. Ara han anat canviant i ara et deixen 12 mesos pels centres experimentals, salut i les ciències socials i humanitats t'estan posant a 24 mesos. Moltes gràcies. Anem fent preguntes. Una altra, una altra pregunta al final. Només és un aclariment amb el que ha dit la companya anterior. Ha dit que era estaven esperant a que, que passava amb els investigadors que publiquen i per començar a fer-ho. No? Jo crec que això comença abans, vull dir, la nostra feina és la d'ensinistrar els investigadors, informar-los de què els demana l'Horizon 2020, aconsellar-los dintre de les nostres possibilitats de què poden fer i preparar-ho abans, perquè si no després es trobaran que no podran recuperar aquests diners ni podran complir amb aquests projectes. Una, una mica em sembla que deia la Marta és que el que jo vaig comentar al febrer, que ja no sé ni quan ho vaig comentar, però diu que el febrer doncs deu ser el febrer, eh, uh, jo el que vaig comentar és que no s'estressessin els investigadors, és a dir, que seguissin publicant on volguessin, que ningú, de moment, els obliga a publicar en una revista d'accés obert. O sigui, els britànics sí que tenen aquesta pressió, però aquí no tenim de la pressió de moment. Per tant, que publiquin el journal que creuen ells més convenient. I després, ja ens preocuparem. Nosaltres, el que ens hauríem de preocupar nosaltres, si estem darrere un repositori, si estem darrere de, de la gestió de les dades de recerca, és d'obtenir aquests continguts i posar-los bé en el repositori que toqui, sigui el recercat, sigui el propi, que després ens acaba recol·lectant recercat, per tant, és el mateix, i tenir això i explicar als investigadors que un cop han publicat ens ofereixin aquesta, la versió publicada, la versió eh, corregida, el que sigui. I és molt important, i crec que actes com aquests són importants, que això es vagi explicant i que els investigadors en siguin conscients i començar a oferir-los aquestes eines. Nosaltres, segons de les meves obsessions, sempre ha estat que l'investigador només hagi de fer un clic. És a dir, que sigui molt fàcil obtenir aquest PDF, que de fet és un PDF, sigui en una versió o una altra, però obtenir aquest contingut. Que no li fem omplir mil i un formularis sinó intentar explicar-li molt senzillet i dir, mira, això, i no et preocupis pel copyright, que nosaltres ja ens preocuparem, i no et preocupis per l'embargament, que nosaltres ja ens preocuparem. Tot això ben mastegadet, perquè si els hi comencem a dir, vés a buscar tu el Sherpa, o vés a buscar i agir-te el copyright transfer o no sé què, ens engegaran, ens engegaran, i alguns ens engeguen igualment. Sí, volia demanar la teva opinió, Ignasi, perquè, aviam, el... Jo penso en el tema de les dues vies, el, Bé, per dir d'una altra manera, l'acadèmia el, el control de les publicacions ja el tenia al segle XIX. El va delegar, diguem-ne, què fa diferent avui que el control, de la, que l'acadèmia pugui continuar, continuar tenint el control. Quan dic que el va delegar, vull dir que al final les editorials comercials surten a partir que les societats erudites o les, les universitats cedeixen a les editorials la gestió de les seves revistes això comença a finals del 19, es consolida a partir del 70, però en el fons és una sessió d'una cosa que ja era de l'acadèmia. Què, què faria avui substancialment diferent perquè això no torni a passar? No sé si m'explico. Si ara nosaltres fem un esforç i ho posem tot en repositoris, quant temps ens durarà l'invent fins que no es torni a cedir l'acadèmia la publicació, la gestió de les dades de recerca a entitats privades? No entenc ben bé el que preguntes, però bé, jo... Jo crec que tard o d'hora i, i les revistes acabaran sent totes d'accés obert. És a dir, la, la, meva, la meva visió de futur és que les revistes, si els hi paguem a un costat o l'altre, estaran contentes igual. Llavors, en algunes l'altre dia parlant amb, amb, altra gent, el que dèiem una mica és que amb totes aquestes revistes d'accés obert, potser les, les societats científiques, hauran de donar un valor afegit, doncs, per exemple, de dir aquest, oferir revisions, oferir, no sé, buscar algun lligam a les revistes que els doni un cert prestigi. Llavors, no, no sé com anirà, no sé quin serà el model bo. Jo crec que al final les revistes nosaltres no pagarem per llegir, això estarà obert a tothom, pagarem per altres coses i bàsicament, i després es parlarà, parlarem de serveis, de serveis que ens oferiran amb les dades d'aquelles publicacions. No les dades de recerca, sinó les dades d'ús, de, de, de tot això, que això és el que ens demanaran. Llavors, que hi haurà, seguirà hi totes les empreses privades que tindran aquesta informació i aquest control? Segur. Però Suposo que sempre hi haurà algunes alternatives més o menys obertes. Si les dades les anem deixant obertes, jo, jo sempre amb tot això de les dades sempre dic el mateix. A veure, jo, jo les dades les deixo obertes perquè qualsevol les utilitzi, sigui públic, sigui privat. El privat que agafi aquelles dades i en junti unes altres i faci el que sigui, faci una eina més bona i que m'ofereixi algun valor afegit, fantàstic. Jo pagaré perquè hi ha valor afegit, però les dades ningú les tancarà. Les dades estaran allà obertes i algú altre podrà fer una altra cosa amb aquelles dades que en una altra i generar un altre valor afegit. I jo crec que això no farà mal, al contrari, anirà creant una certa riquesa. Ja hi ha una altra pregunta? Hola, només la Maria Buixera de la Universitat Oberta de Catalunya. De... Això. Eh, doncs només volia convidar la reflexió arran d'una conversa que vaig tenir l'oportunitat de tenir l'any passat amb el responsable d'innovació de la Biblioteca de la Universitat de Cambridge, eh, parlant de l'accés obert, de cap on anava, no? i eh, des del punt de vista seu, que quan parles d'innovació fas l'esforç d'imaginar el que serà, no? que passarà d'aquí cinc anys i començar a confeccionar ara el que serà necessari, doncs una mica intentant veure cap on va tot plegat i de què hem d'estar, per què hem d'estar a punt. I llavors li vaig preguntar si tot, si tot va així, quin sentit té les revistes científiques? No? És a dir, si tot va així, estan en perill o com ho veus? No? Llavors trasllado a la seva consideració perquè se'm va impactar. Perquè em va dir que en el moment en què la comunitat acadèmica investigadora sigui capaç de fer passar el procés de revisió fora del sí d'una revista científica, les revistes perdien el sentit d'existir. Tu creus que això va cap aquí, amb el moviment de l'accés obert i els problemes amb els models de sostenibilitat econòmica, financers, i amb l'evolució dels preprints i tot això? Els permisos? A veure, jo, jo sempre dic que la, la, la les editorials o les ciències científiques fan de selecció. I llavors jo crec que això seguirà existint alguna selecció. D'acord que hi ha models de revisió oberts, hi ha gent que està experimentant amb allò, bueno, els de física ho posen a l'arcaiv i ja que ho posa a discutir i després a vegades allò ni acaba sent publicat. Però jo crec que sí que llavors seguirà havent-hi algun valor afegit, ja sigui de les editorials, ja sigui... Potser no en parlarem de revistes, potser la revista canviarà. És a dir, PLOS One és una revista? No ho sé, PLOS One ja és un model molt diferent de les revistes tradicionals. Per tant, no sé si anem al megajournal aquest, uns quants megajournals d'aquests, i... però alguna cosa hi haurà. Ja sigui, potser no tindrem la, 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 típica revista que pensem, és que de fet, quan parlem de les revistes avui en dia, el que hem fet és passar del paper al PDF i poca cosa més. Per tant, sí que hi haurà algun tipus d'evolució. Les revistes com existien fa uns anys no existiran i existiran alguna altra cosa. Ja et dic, jo l'altre dia parlant amb, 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 gent doncs em comentaven això, dic, potser les societats científiques aportaran algun altre tipus de valor. Jo, per exemple, en un altre àmbit a l'àmbit dels de recursos docents, doncs hi ha uns portals on la gent posa ja volca recursos docents. Què fan les societats científiques? Doncs es dediquen a posar el que diuen la lent, a dir a, a filtrar material que ha posat gent de diverses procedències i a dir Això és bo. Això nosaltres li donem el segell. Bé, no sé si aquí hi haurà algun tipus de si tu segueixes pagant per publicar, és a dir, algú farà alguna feina d'aquest tipus, potser la societat científica, si aporta el seu coneixement, és a dir, porta la seva expertesa i porta experts que facin la revisió, doncs potser també duran un pastís d'aquests aquest, diners. És a dir, no sé quin serà el model, però jo crec que alguna cosa com a de referent seguirà existint. I nosaltres ara, per exemple, doncs clar, fa uns anys quan ens expliques a algú que es muntarà una, un, un portal on tothom posarà articles de diferents disciplines, et diran, estàs boig, i ara veus que plos funciona i genera diners, i el problema que tenen és que eren una organització sense ànim de lucre i no saben què fem els diners que generen, que això és un altre tema. No? Per tant, no ho sé, haurem d'anar veient com, com va evolucionant tot això. Molt bé, hi ha una altra pregunta? No? Per, acabar, una curiositat. Quina sensació... És una pregunta poc científica, eh? Però un cop passada la sorpresa, la preocupació, tu com creus que estan reaccionant els investigadors? Estan anant cap, més cap a les escapatòries? Estan buscant solucions pràctiques? No en tenen ni idea? Ara seré pessimista. Jo coneixent els investigadors passaran de tot. <ríe> <ríe> Així de clar. El, o sigui, el que hem d'intentar nosaltres és que no passin de tot i que s'ho facin seu tot això, no? Però a mi la por que tinc és que un cop vegin i vegin això i diran ah, vale, vinga, tu, segueix, ja està. És a dir, jo no sé, es fan enquestes i tal, jo no sé quin compromís tenen els investigadors. Nosaltres jo crec que som una comunitat que estem molt més compromesos en tot això que els investigadors. Sí que sempre trobaràs alguns investigadors molt compromesos, però no ho sé. Jo crec que si a mida que els, si els oferim eines que són fàcils, que els aporti poca feina, i després veuen que això té un cert rendiment, doncs s'hi apuntaran. Ara, per exemple, ja que hi ha aquell Lluís per aquí, amb tot el tema això de l'òrquid i tot això, molt bé, els demanem que es posin un numeret, que s'identifiquin, perfecte. Però si no els donem alguna coseta més, ho trobaran com una bestiesa. Diran, ah, per què, per què ens han posat a fer, fer aquest número? Llavors, si, els, si veuen que després en teuen un cert rendiment, diran, ah, doncs sí, va, vinga. O sigui, jo crec que bueno, tenim aquesta cosa de donar, hem de donar algun incentiu el que no sé si la comissió serà prou dura com per també d'una pal és a dir Welcome Trust, que potser són els més experimentats amb tot això era el seu gran debat, què passa amb tot aquell que no compleix és a dir, hem vist aquí que un 50% no compleix, eh? què passa amb la resta ho fem o que, que, com els castiguem bé, Welcome Trust després de molts anys de discutir el que fa és que l'últim pagament de l'ajut no te'l donen si no compleixes amb la política de moment la comissió no diu res d'això suposo que mica en mica haurà d'anar elaborant alguna, alguna eina perquè és clar, no sé, la llei els, els de la FECI del Ministeri ha trigat dos anys a posar en marxa la llei de la ciència, l'article aquest 37 bueno, suposo que en mica en mica haurem d'anar veient, jo crec que, que els investigadors si veuen que aquí ja tenen més difusió, veuen que els citen més i, i hi ha estudis que sembla que, que apunten cap allà, doncs diran home, això és bo si no hi veuen més, jo crec que al principi sempre són bastant escèptics a les novetats de dir, bueno, escolta. I si després comença a córrer el bulo de que si no ho fas no passa res, llavors ja serà el desastre total. Um. Sembla que hi ha un parell de reintervencions. -re Això que acabes de dir no era el que jo tenia entès. Que el que acabes de dir no és el que jo tenia entès perquè si un investigador demana el projecte no demana els diners per poder publicar Vale. És a dir, és a dir el dels diners per publicar està clar, si volen publicar amb accés obert, demanar els diners no hi ha problema, però el problema veig més per la via verda, és a dir, això que dèiem dels 6 o 12 mesos, jo no sé quanta gent, o sigui, jo la meva experiència que durant el setè programa Marc, és que jo tenia un avís de tots els projectes que ens afectaven i quan els enviaves als investigadors dient escolta, que us volem ajudar a complir això, alguns reaccionaven molt bé, però et diria que la gran majoria és que ni et contestaven els correus. I, i els deies, és es que és obligatori, eh? Alguns t'enviaven a la secretària i ja deien, bueno, parla, parla amb aquesta senyoreta i ja en parlarem. Però sembla ser que l'Horizon 2020 és més, més seriós, no? O no? Jo aquí no he vist enlloc, dic, és, una, és un projecte, això ha començat, i, i a més a més t'he de dir que a, a, la setmana passada quan parlàvem amb la gent de la comissió deien, bueno, és una cosa que anem treballant que anem, de fet m'han enviat un, tot un qüestionari perquè els contesti coses, és a dir possiblement d'aquí dos anys diran, bueno qui no compleixi els hi farem alguna cosa però a dia d'avui, en totes les comunicacions que han fet, enlloc posa que qui no compleixi no se li donarà per exemple l'últim pagament que ho poden fer eh? i ho trobaria raonable però de moment no diuen res potser no s'atreveixen encara a posar-se tan forts i esperen que, la, que, serà, que serà, la resposta serà molt positiva. És una opció, eh? Dir, doncs l'últim pagament no te'l faig. Però bueno, ja veurem. Les oficines de projectes de les institucions estan una mica amoïnades per aquest tema, vull dir, s'estan sí, posant no, no, la, les jo, piles jo, jo, i... Jo felicito a la majoria d'oficines de projectes perquè han reaccionat molt bé i s'han adreçat, per exemple, a la gent que gestiona el repositori, s'han adreçat a, a, a la gent que gestiona dades, a, vull dir que hi ha una una connexió entre tots. Però t'he de dir que quan va sortir el setè programa Marc, com si sentíssim ploure, és a dir, no sabien ni la clàusula aquesta 39 i va ser quan vam començar a descobrir que no s'havia inclòs en la majoria de projectes. Ara sí, perquè com que ara afecta a tothom, doncs ens estem posant tots les piles. Però ja veurem què passa. Un altre, un altre àmbit també on, on hi ha molta preocupació, i sembla ser que s'estan posant bastant forts, és el Consell de Recerca Europeu, l'ERC. L'ERC dona unes beques i en aquestes beques es veu, pel que m'han comentat de l'oficina de projectes, que estan començant a reclamar els investigadors, aquests són menys, però estan reclamant els investigadors on estan les vostres publicacions. I aquí sí que hi ha un cert neguit també per part dels investigadors. Això són menys, és molt més individualitzat i la cosa és més... es pot atacar més directament. Um, arran d'això que has comentat, també tenia curiositat, ja que ho has anomenat, també, de... perquè jo ja era evident que això funciona a nivell europeu, però a nivell estatal tens també la llei de la ciència que marca molt eh, que publiquin on han obert, perquè si no els serveix per res i està posat a la llei, doncs ja tu pots dir de bona voluntat que tal. No? I això està canviant? Lluís, oh, oh, gent... vols explicar-ho tu? Ah. tu, tu sí. <laughs> la llei de la ciència té una gran escapatòria no, perquè Exacte. jo anava a preguntar quins mecanismes hi ha perquè canvi. No, a veure, en el, plan nacional el que, que va sortir a finals de l'any passat ja s'inclou l'esmena a l'article 37, on es diu que si reps ajuts del plan nacional, tal com diu la llei de la ciència, has de posar això en un repositori, etc etc. Ah, en un repositori sí, però jo preguntava si... Eh, em referia a aquest punt de l'avaluació que et diu que Sí, permet els repositoris però no diu res d'animar la publicació de revistes en accés obert. Sí, també ens sembla que la convocatòria preveu que tu puguis demanar diners per publicar en accés obert. Igual, igual que a la, a, la, a la política europea hi ha, hi ha fons per publicar en accés obert. Sí, però em referia a que a l'investigador no li surt a compte publicar en accés obert perquè no li, no li compta. No, llista, A les llistes de les bases de dades que... La, no, la depèn llei... de la revista, o sigui, a Plos One et surt en compte. O a, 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 depèn del tipus de revista, hi ha revistes que són en accés obert que tenen factor d'impacte, que és el que els acaben ells mesurant, que sí. surt a compte, en altres no. Vull dir, clar, és... llavors el que també els hi pot sortir a compte és pagar aquest extra i que el seu article en una revista puntera que diuen, obert, Nature, per exemple, t'ofereix aquestes coses. L'únic que llavors tornava el mateix. Val la pena pagar 4.000 euros perquè el teu... No ho sé, de moment, el, em sembla que el, el Pla Nacional ho acceptaria, el model híbrid també està acceptat. Però, i el Lluís ho sap perquè en vam discutir bastant en un grup de treball de la FECIT, hi ha un, en l'article 37 hi ha una, un apartat, no sé si és el 5 o el 6, l'últim pràcticament, que diu que, bueno, que si tu has acordat amb la revista alguna altra cosa et pots escapar. I per tant és la gran escapatòria que hem d'intentar no explicar mai als investigadors, perquè si no se'ns escapen tots. Llavors, nosaltres de... jo, jo sempre faig el mateix, intentem fer pedagogia positiva i dir mira, nosaltres estem aquí per ajudar-te perquè puguis complir amb la llei de la ciència, perquè puguis complir amb la Comissió Europea, perquè puguis complir amb tothom, aquí tens totes nostre... les nostres eines, la nostra ajuda, etc però no els expliquen mai que totes aquestes escapatòries, no? se'ns escapen ràpid. No. Bueno, no, ja, a veure, de tot aquest, de tot aquest grup de treball eh, acabarà sortint un document eh, on hi ha una sèrie de recomanacions, és un document que anirà al Ministeri i que després acabarà també sent un document per les institucions, els investigadors, on hi ha una sèrie de recomanacions i clar, cap al Ministeri seria, bueno, caldria revisar potser una mica la llei de la ciència, potser caldria que si Europa diu 6 i 12, potser nosaltres també hauríem de dir 6 i 12, potser si es parla de dades, potser també hauríem de parlar de dades, però jo crec que és una cosa que ha d'anar evolucionant, no te la canviaran ara, ara tenen altres lleis molt més importants per canviar i per tant no, no estan per la llei de la ciència. Molt bé, doncs, si us sembla, ha sigut molt, molt interessant i si de cas donem pas a les intervencions breus, que sí que us demanaré que siguin breus.